Bé, doncs avui sabeu que és el dia 8 de març, dia de la dona, evidentment, bueno, ja sabeu que hi ha hagut unes concentracions i bueno, avui nosaltres us, hem, bueno, us volíem reiterar una vegada més la nostra posició en relació a la despenalització de l'avortament. N'hem parlat ja moltíssimes vegades, ja sabeu que és un tema molt, molt delicat per a aquella persona que ho necessita. I nosaltres clarament ens posicionem en el sentit que cal despenalitzar una cosa tan bàsica, no? I que afecta el dret de les dones. No? Ahir la nit vam estar assabentats de la proposta electoral de Demòcrates per Andorra, que si ja l'havien explicat una mica abans, nosaltres no ens havia arribat fins a aquest punt. I dic que ens ha sobtat moltíssim, no? En el sentit de que s'estigui proposant un equip per acompanyar les dones a fer un avortament fora d'Andorra, ens sembla molt, molt sorprenent que ens ho proposi a més un partit polític de govern que ha estat governant durant 8 anys amb el seu candidat Batlle amb excedència i que per tant coneix això, no? Ens sembla bastant poc seriós una proposta com aquesta, ja només si ho lliguem amb el Codi Penal, l'article 8.2 diu clarament que la legislació andorrana s'aplica amb un delicte penal que sigui intentat o consumat fora del país també per un ciutadà andorrà, per tant és molt no s'aguanta, entenem que és molt sorprenent el que ens està proposant Demòcrates per Andorra, i a més sembla que s'està pretenent a que un organisme com la Seguretat Social contribueixi a que es vagi a fer el que aquí al país és un delicte. No? Se'ns anuncia a més que això es farà amb un equip multidisciplinar, pel que hem llegit, amb un metge, amb un psicòleg, un treballador social, i em sembla que ara no sé qui més, un metge, un jurista, i en relació al jurista també ens sorprèn molt, és a dir, si la cosa és tan normal, per què necessita una persona, una dona que necessiti avortar, per quina raó ha de necessitar un jurista, no? A més, amb tot aquest acompanyament de tantes persones, bueno, entenem que pot arribar realment a, fins al sentit de que una dona es pugui sentir humiliada, i per tant, bueno, entenem que aquesta opció és hipòcrita, no s'aguanta i fins i tot pot arribar a ser un frau de llei. Es podria considerar també l'estat andorrà com un còmplice de justament això. No? Per aquesta raó, bueno, avui reitero un cop més en nom del PS que nosaltres tenim claríssim que el que s'ha de fer és despenalitzar per normalitzar aquest país, per homologar-lo amb tots els països que ens envolten dins dels tractats dels drets de l'home i, evidentment, de la dona, com no pot ser d'una altra manera. Teniu clar com es pot fer aquesta despenalització fent-ho compatible amb el tema del coprincipat i que no hi hagi altres problemes com s'han plantejat fins ara, que diuen que no pot ser aquesta fórmula? A veure, nosaltres el que tenim clar és que cal tirar endavant, és a dir, d'entrada fer una llei, despenalitzar això, és el que hem dit moltes vegades, nosaltres des del PS de moment proposem amb els tres supòsits bàsics, és que realment hi ha molts pocs països que no permetin això. Un cop, si aquesta llei prospera, sabem que sempre hi ha aquests dos mecanismes, que són bueno, el mecanisme de que o bé et firmi la llei i et firmin la llei els dos coprínceps o bé un de sol. Nosaltres sempre hem entès perfectament que pugui ser un problema pel nostre copríncep de la Mitra de firmar això i per tant contem amb el fet de que ens ho pugui firmar el copríncep francès, que evidentment no ha de tenir cap problema amb això. A partir d'aquí, normalment aquestes lleis s'envien als coprínceps, ells si consideren ho poden enviar al Constitucional. Nosaltres sempre hem pensat que hi poden haver interpretacions en relació al dret a la vida. Actualment, de totes maneres, nosaltres entenem que el dret a la vida de la dona que justament està embarassada i que té un perill per la seva pròpia vida, ja estem infringint aquest article 8. Per tant,
pensem que des del copríncep pues, es podria no considerar, no necessitar enviar-ho cap al Constitucional. Però de totes maneres, si el procediment és aquest, si s'arriba al Constitucional, també veurem què passa. El Constitucional pot considerar que és constitucional i per tant s'acaba aquí el problema, ja no n'hi ha cap ni un. Si el Constitucional considerés que hi ha un problema, bueno, veuríem, en aquell moment segurament s'hauria de parar això i després reflexionaríem en relació al que calgui fer. Entenem que tot això no ha de ser un drama de cara a acabar amb aquest coprincipat, en el sentit que si hi ha realment un problema s'ha de parlar, s'ha de negociar. Entenem que cap copríncep seriós, i estem convençuts que el copríncep de la Mitra, de la Seu d'Urgell, el senyor Vives, no ens provocarà una crisi institucional plegant d'un dia a l'altre, és a dir, si realment hi ha un problema, en parlem, s'obren un procediment de negociacions i ja veurem el què. És a dir, nosaltres des de fa molt temps estem dient que actualment no tenim cap voluntat de fer que trontolli el coprincipat, no ho sabem, potser algun dia això sí que es plantejarà, però a dia d'avui no és la nostra voluntat i per tant bueno, entenem que el que s'ha de fer s'ha d'avançar. La postura de Demòcrates per Andorra és hipòcrita i reitero, per mi fins i tot és humiliant, perquè haver de dir que les dones se'ls donarà l'equip, que faran, les agafaran de la maneta, vull dir, és, jo entenc, no s'aguanta, i a més amb les consideracions jurídiques que nosaltres hi veiem, és a dir, és que és molt fort, és a dir, no podem estar aquí dient no hi ha cap problema, l'Estat t'ajudarà a cometre un delicte un delicte penal, no? I a més amb el que us deia, no? A més sabem que el candidat màxim de Demòcrates per Andorra a més ha sigut batlle, no? I per tant és que de veritat que estem molt i molt sorpresos i entenem que, bueno, que això no és una opció seriosa i Demòcrates per Andorra per mi queda molt, molt malament amb una proposta com aquesta que a més evidentment vist el període en el que estem es veu que és molt electoralista, és a dir, això ho podien haver fet fa 8 anys que estem parlant d'això, l'última vegada que es vota per la despenalització de l'avortament, que nosaltres ho vam presentar amb una proposició de llei, va ser el 2013, és a dir, fa 6 anys, i ara, en període electoral, de precampanya, se'ns diu això no és seriós, no s'aguanta, i nosaltres el que volem és justament que les coses facin ben fetes i que, sisplau, que no fem el ridícul ni malmetem els drets de les persones.